Avui fem una vichyssoise amb pera i gorgonzola. Comencem la recepta sofregint en una cassola alta els porros amb la patata. D'aquí uns 5 minutets hi afegirem la pera i mullarem amb aigua. Hem mullat amb aigua mineral, ho portem a ebullició i ho deixem coure uns 10-12 minuts. I aquest és l'aspecte de vichyssoise després d'haver-ho triturat i haver-hi afegit la crema de llet. Ara ho servim i afegim els daus de gorgonzola. I aquí ho tenim ja emplatat amb els daus de gorgonzola, mascarpone i una mica de pebre negre.